Jingle per Olivier. Evo, dunque, de consignes, de consells, perquè l'ús és present dins Pirineus, totos, e dins tots els massius, e n'hi ha de causes que podem fer e d'altres que, sobretot, cal pas de fer. De sempre ja, l'ús, que és una pulida bèstia, ho saben, de peus d'en per tot. Donc, vei sabi que voli pas anaquere d'arguments per dire que és pla o que és pas pla, que n'hi ha dolces, donc preferissi eu d'anar endavant, de demorar dins l'acció et donc de ballar des consells tre que se cruzarà de dolces. Baqui, donc, com primer, de sempre que l'urs se vei força rarament. N'hi ha pas cada cop de carriera aquí. De segur, de prep o de lluny, se vei pas. Donc, baqui, de sempre també que l'urs ten l'ausido e la sentido finances. Cal sempre que és un animal que és discret e que defugis l'home. Aquí, perquè és un urs, com tots els urses que coneixen. Volego mai que mai de nuit, perquè aprofitta de la jornada per anar a se col·locar dins un cantó calme, aquí encara un escasença de menys de poder-ho veure. De salve, sobretot, que és un animal salvatge e força poderós, donc, e donc, se lo cruzas, la sorpresa serà generale, tant per vos que per ell. E, sobretot, se veus que sequia, és pas que de curiositat. Aquí, són que caut. Dins aquell cas, podes arrengar la conversa, que sia en occità, en català, en francès, en castellà, en basco. Podes també sempre, ses aranès, espanyol, cantabric, de bias o d'aiur. Pa greu, lo tipe se'n bate com de matanta. A pas de portafeuilles, pas de papiers, tot això, n'hem pas besoin. Això, justament, anem passar sul moment menys caut, que va sentir el rabinat a Melús. Segur que n'hi ha mantus ara que van s'identificar una mena d'ursitud perquè dins de situacions l'urs li agrada pas malar. Brico pas que si ho tirat de la dormida, de la prangiera, o cal pas de fa, o piace, allora és la proesa de Nessi, com dicen, di anar cantès a taula. O cal pas de fa, tampoc. Ce qui pot picar els ulls, també, és de trobar el camí d'un urs amb sospitós. Allora, qui, el rabinat e el fund de la tupina, també. És pas bo, cal pas cure, sobretot, cal pas cure, cal pas cridar. Di anar, recula, plan, planet. Sobretot. Sabi pas se marxa, me pode vos aconsellar, baio de coratge també, di anar murmullar un pitjot se canta, veses, se muntanyol, sabem pas, perquè pas. Pot vos ajudar que so que vos salvarà assegurament, e això marxa per tot el món, és de segre les consignes. De menar el gust a l'estaca. Això és força important. E sí que non è encara mai dangerós, se te disi pas. Per tres, l'altre giorno, la setmana passata. E sobretot de demorar sul camí segnalat. E de ramperar, quand même, és que dins Pirineus totos, l'urs és protegit, que si estàs a l'utugar, serà castigat per 7 anys de presó e mai de 150.000 euros de multa. Aquí, ara, ses avisats. Merci.
Pla, merci, Olivier. Hugo de la Rose, Olivier nos fa un po' rire, fa un po' de galleggiados all'intorno dell'urso.